Bon dia, continuem amb la pràctica 10 en la qual anem a utilitzar una LCD i anem a controlar amb el DAT-Mega 328. És LCD que estaria en el circ que utilitzaríem en les pràctiques presencials, però com no és possible anem a emprar el nostre entorn virtual i teniu la plantilla per utilitzar-la directament amb tot connectat tal com seria físicament. Esta pràctica constarà de 3 vídeos corresponent a cadascun dels 3 exercicis: inicialització de l'LCD, fer un comptador descendent i fer un bombo de loteria. En aquest vídeo anem a inicialitzar l'LCD. Per això busqueu l'Arduino IDE als programes que hi ha instal·lats i heu d'anar a Arxiu, Exemples i aneu fins a Liquid Crystal, així, i Hello World, tal com indica l'enunciat del quadern. Així tenim el que ens cal, ho copiem, anem al codi de l'Arduino i ho peguem. Jo personalment, us comenta que els pins cal canviar-los, ho comenta així el quadern. Jo els tinc definits ja en Define, per tant això ho elimine i l'include tota la inclusió de llibreries ha d'anar al principi de tot. Si inicialitzem, això és una variable pròpia que es diu Liquid Crystal i inicialitzem i amb això hauria de funcionar l'inicialització. Podem esborrar el que no ens carga o simplement deixar-ho perquè ens és útil de cara a saber què fan cadascuna de les funcions que utilitzarem en els següents exercicis. Li donem a Play perquè compile i comença la simulació i hem de veure així Hello World i un comptador que va incrementant-se. Amb això hem acabat l'exercici 1, que era simplement la inicialització.